Ens trobem davant de la instal·lació fotovoltaica que hi ha a la coberta del nou magatzem de productes refrigerats de Bonpreu. Aquesta instal·lació és la desena que tenim al grup Bonpreu. Totes elles les hem fet amb la col·laboració de Sud Energies Renovables i en total en aquests moments tenim 1.300 quilowatts de potència instal·lada d'energia fotovoltaica que venen a produir 1.800.000 quilowatts-hora a l'any. Aquesta instal·lació fotovoltaica consta de 2.500 plaques que estan instal·lades amb uns mecanismes autoportants, de manera que no cal foradar la coberta. Quan ens plantegem fer aquesta nova instal·lació, amb el compromís que tenim l'empresa amb el país i que tenim amb el medi ambient, i quan pensem una inversió, doncs sempre aquesta dimensió mediambiental la tenim present. Estimem que la producció anual d'aquesta instal·lació serà de 900.000 quilowatts-hora, que això ve a ser el 40% de tot el consum d'aquesta nova nau de productes refrigerats. Això suposa un estalvi o una no emissió de CO2 de 1.300 tonelades a l'any.